Hola, em dic Álvaro. Els profes han portat un planetari a l'escola perquè estem estudiant el sistema solar. Veniu cap aquí. Això és el planetari per dins i us explica les estrelles, els planetes, com donen la volta i totes aquestes coses són les estrelles. I això és la Terra. I l'estrella que no es mou és just a l'eix de rotació de la Terra, que podem imaginar sortint del pol nord cap al cel. Per això, l'estrella que no es mou l'anomenem Álvaro Campos, la classe d'Alberto de la Mercè.